Pelaíes, com va l'assumpte? Avui, desgraciadament, estic de molta mal hòstia. Avui estic de molta mal hòstia. I estem en una perspectiva diferent perquè volia fer un vídeo més serio del que estem realment acostumbrats a fer en el canal, no? Per què estàs en serio, Renau? Perquè han passat una sèrie d'esdeveniments que no me molen, que estic ja molt als collons, estic fart, de veritat, avui no és un vídeo troll, vos ho jure que avui no és un vídeo troll. No és un vídeo de broma, no és de mentira, avui estic hasta els collons de veritat i tenia ganes de fer este vídeo, hòstia. Resulta que com en tots els vídeos, en la caixa de descripció, dice les meves redes socials, Twitter, Facebook, Instagram i el meu correu electrònic per a que m'envieu qualsevol vídeo, qualsevol coseta que siga interessant per a comentar en algun vídeo i tal. El que passa és que jo, ahir, a les 8 de la vesprà, o per ahir, vaig entrar al correu, com tots els dies, i em vaig veure un correu d'un tal Rick, barra baixa, 8, bueno, no sé, a vosaltres el DNI, Ciscar. Jo dic, bueno, serà publicitat, no? Serà propaganda, a lo millor, no sé. Però vaig llegir el títol que posava Paera el Reano Jaja XD. Ahí, molt gracioset, és molt gracioset, molt gracioset. És molt graciós l'home este, eh? Però bé, anem a llegir-lo i això és el meu correu electrònic, vale? Això és la pantalla del meu correu electrònic, una captura que ha fet. I anem a llegir-lo, vale? A veure què vos pareix. Hola, Reano, tu, jajajaja, bueno, se riu, se collona. Reano, tienes dos anos a XD. Este home ha descobert l'humor. Este home, estan tots els científics treballant per descobrir l'humor. Pues no va falta, perquè este home l'ha descobert, és un gracioset, eh? És un cachondo de la vida, no? I bueno, va fer-nos un poquiu de club de la comèdia, sí, en directe, per a tots vosaltres, eh? No me conoces, però jo... Bueno, anem a omitir les faltes d'ortografia, perquè això no acabem mai. No me conoces, però jo a ti sí, bueno, en real no, però en YouTube sí. Vamos, que me coneix per YouTube. Y lo que quiero he decirte es que eres un gilipollas, que no haces ni puta gracia, y que te piensas que eres el puto amo mejor. Pues no es así, porque te crees que criticas a todo el mundo y en verdad eres un auronplay barato. Els arguments d'este home són molt poderosos, eh? Molt poderosos. Este home hauria estar per lo menos en el congrés de lo intel·ligent que és, per favor. Lo retrasat i lo subnormal que pot ser és que són nivells que estan per descobrir. Hòstia, eh? Eres el tío más aburrido de YouTube que no sabes ni hablar en español. Que te pensava que Franco estava mort, eh? Pues no, i té correu electrònic. I te piensas que eres graciosa por hablar en valenciano, un idioma que os habéis inventado, jaja, catalanista de mierda. Al parecer, sóc un catalanista de mierda, visc en València, però sóc un catalanista, no? Joder, joder, eh? Este idioma és inventat, no? Bé, està guai, està l'augment d'este home, eh? Podem avispar-nos de que és un poquiu fatxeta, no? Un poquiu i prou. Sol és un poquiu, tampoc és un poquet i prou, no? Me caguen l'hosti i me caguen la merda. Cuando te enseñes a hablar, entonces ya podrás hacer vídeos, aunque sean igual de aburridos y de mierda. Y ver tus vídeos es igual que vomitar del mismo asco. Bueno, sí, pot ser, ¿por qué no? En serio, deja de hacer vídeos y haz un favor a todos porque no sales... No vales una mierda, tus vídeos no valen una mierda y no te ve ni tu madre. Ja, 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 está escollonant-se. Al parecer això li fa gràcia d'ella. No sé, és que últimament l'humor que hi ha en YouTube és aixina, eh? És humor de merda. Últimament en els vídeos del moment estan vídeos de merda. Jo és que no ho entenc. Jo no entenc, no entenc a la gent de veritat. Cómprate una vida subnormal i vete a llorar a Jesús. Ja, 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 ¿quién es el pringao ahora? Deixa ahí una pregunta ahí. Una pregunta a l'aire, ¿quién es el pringao ahora? Para que reflexionem tots junts, no? Para que reflexionem. Però ahí no acaba l'assumpte, no senyor. Estava ahí i dic, hòstia, haurà acabat el missatge? No. Catalanista de mierda. Ahí, pum. I a veure si ha acabat el... Sí, i ahí acaba el missatge. Què tinc que dir d'aquest missatge? Que eres molt retrasat mental. Ciscar, no sé què. Eres un retrasat mental, però a nivells molt insospechats. Me costa creure que siguis una persona real. Jo crec que eres un bot i m'has escrit i ja està. Vull creure això, de veritat. Però no, no puc. És molt curiós i preocupant a la vegada. Però bé,
Jo vaig fer aquest canal en principi perquè estava molt avorrit, estava en el meu tercer any de carrera i tenia molt de temps lliure i vaig dir, hòstia, vaig obrir-me un canal de YouTube i a passar-m'ho bé, perquè n'hi ha molta gent que està passant-se-ho bé, perquè jo no. I vaig tirar. Els vídeos al principi eren molt puta merda, com heu pogut observar i com podreu observar si aneu als vídeos antics que he penjat, no? A poc a poc anem millorant, afortunadament, i per al bé de tots, però pot ser que els últims vídeos hagin sigut avorrits i hagin sigut una puta merda. Lo qual em fa que em qüestione una sèrie de coses i em faig a reflexionar. I el que volia dir al respecte és que sí, aquests vídeos últims que he fet han tingut menys repercussió, per lo que siga. Pot ser perquè no hagin creat polèmica, pot ser perquè siguin més avorrits, perquè siguin una merda. I tot això fa qüestionar-me una sèrie de coses que si estan anant bé el canal, jo crec que no estan anant bé el canal. Sincerament, crec que no està en la seva màxima lluentor, no? El que pot estar el canal. Què puc fer en aquests casos? A mi m'encanta fer vídeos. El que passa que últimament, respecte a l'entorn en el que estic, pues no estic de bon humor i no tinc ganes. Vaig a gravar un vídeo, me costa moltíssim de fer aquest vídeo, no tinc les ganes que tenia antes, no tinc el mateix humor. A veure, jo al principi feia vídeos per a que es veguin els meus amics i ja està. I ja està. A poc, més gent s'ha unit al canal i durant aquest últim any hem aconseguit més subscriptors, que està de putíssima mare per fer un canal en valencià. Però la gent, per algun motiu, a lo millor és que YouTube s'està demorant, a lo millor és que YouTube està decaient, que Facebook no té la mateixa repercussió que tenia antes, que Twitter estigui allà obsolet. X coses. Però sí, el canal va aixinar. Què voleu que vos diga? No és culpa de ningú. No és culpa de ningú. Pot ser que els vídeos siguin una puta merda. Que també pot ser, Que també pot ser. N'hi ha que assumir les coses, hòstia. Si este canal té data de caducitat, tinc que dir-vos que m'ho ha passat de puta mare. M'ho ha passat de puta mare, ara com a René, no com al Renau, fent els vídeos, he après moltes coses fent vídeos, he conegut youtubers valencians que no haurà pogut conèixer de no ser per fer el canal. He anat a molts llocs gràcies al canal, m'heu reconegut pel carrer, que és una cosa espectacular, de veritat. Sou tots unes delícies de persones. I sé que en persona soc molt tigret, aixina de quan me parleu o coses d'estes, però bueno, soc aixina, perdoneu-me. Algun dia, a lo millor, ja no puc fer vídeo i tot haurà quedat en una etapa de la nostra vida, no? Lo qual és molt bonico, també, és bonico tot. Moltes gràcies a tots, de veritat. És molt bonico veure que gent de Catalunya, del País Valencià i de les Illes Balears compartisquen el mateix contingut i el mateix idioma. I hòstia, és que mola molt, de veritat. No havia pensat, en la vida que haguera pogut arribar a tanta gent, a més de 1000 persones, este canal. És que, i damunt en valencià, és que mola molt, tio. Mola molt. Perdoneu que hagi estat tan seriós durant este vídeo, però tenia que expressar-me i tenia que amollar tot el que tenia dins, perquè si no, de veritat, reventava per dins. I ja està. Vaig a deixar-ho així, per a elles. Senc que haig d'estar serio, altra vegada, ho senc, però ho necessitava. Res més, per a elles. Es vegem en el pròxim vídeo més animat, ja sí que sí. Però uf, les coses estan així, què voleu que faig jo? Ha sigut un plaer i no espere que doneu a like a este vídeo, ni molt menys. No és el propòsit d'este vídeo. Fins la pròxima, pelaïlles.